Hola, soc la Maria, comercial d'immobiliari Espígol. Estem a Caldes de Malavella, on us ensenyaré un dúplex seminou. A la part de baix hi tenim tota la zona de cuina, amb aquesta part de vidriera, com heu vist, zona vitroceràmica, picafondo i una miqueta de finestra. És un pis molt assolellat. Aquí tenim aquesta vidriera on dona tot la part de menjador, on podeu veure i apreciar tot el sol que hi entra. Seguidament hi tenim l'habitació principal, grossa, com podeu veure, amb armari totalment encastat i el seu bany a dins. Aquí seria el bany amb plat de dutxa totalment enrasat a terra. Seguidament, sortint del menjador, a la banda dreta hi tenim una segona habitació, també molt grossa i exterior. I a continuació hi tenim un segon bany, també, com podeu veure, amb plat de dutxa. Pujant a la part de dalt tenim aquest espai on també es podria fins i tot col·locar una zona de taula, despatx, sofà, i des d'aquí es pot veure la part de menjador. Aquí mateix, a la part de dalt, hi tenim un bany amb plat de dutxa, seguim i tenim dues habitacions grosses, com podeu veure, amb finestres a la sotacoberta. Aquí és una i aquí tenim la segona de la part de dalt. Sortint de l'edifici, a la nostra esquerra ens aniríem al centre del poble. I aquí us vull ensenyar, que seria més a la part dreta, tot aquest espai gran, amb zona verda, on es pot gaudir de molta tranquil·litat, com podeu veure. I a part, a fons hi tenim una zona on hi ha màquines per poder fer exercici, i cap a aquest altre costat hi ha tot de camins i rutes marcades, però el que agrada doncs, poder fer una mica de senderisme. Espero que us hagi agradat, moltes gràcies, i per més informació contacteu amb nosaltres. Adiós.